que va ser fusellat per les forces feixistes. I ho fem per recordar la seva rellevant figura, la important tasca enfront de les institucions en què va participar i amb convicció de que per molts anys que passin no podem abaixar els braços i no podem seguir. I per això els nostres companys Joan Freixanet i Joan Colom li dirigiran unes paraules en record. Bé, bona nit. La millor satisfacció que tindria el nostre amic Marià Martí seria aquest reconeixement que acaben de fer espontàniament les nostres joventuts d'Esquerra Republicana de Catalunya. Estic segur que ell estaria molt reconegut i content i feliç de poder veure que les noves generacions van suplir aquell escàs i poc important treball que vàrem fer avui ja fa 30 anys. Tenia unes paraules preparades, però les escurçaré perquè el temps tampoc no us hi acompanya. Tal com m'ha dit en Marià Martí fa escassament una setmana que ens va deixar. I em limitaré a dir només 4 paraules. El Marià, boter de professió, li tocà treballar de valent gairebé des de la seva infància. Un ofici artesanal, avui escassament practicat, que li donà ocasió, això no obstant, perquè premsa i televisions el fessin moltes vegades protagonista de llurs informacions. En Marià, és clar, a part del seu treball professional, pogué trobar espais d'expansió juvenil que aprofità sovint per fer esport, practicar l'atletisme, però ell fou un gran amic de la muntanya. Fou un excursionista nat. A part del més proper Montseny, ell coneixia bé els pics del Pirineu. El Puigmal i la Pica d'Estats eren destacats. I l'Aneto, un xic molt més llunyà. I no cal dir també la serralada del Montserrat i la Pica Pedregosa del Canigó, la muntanya emblemàtica de la pàtria. Però també pot ser més reservadament, ell estimava particularment el Coll Sacabra, el Cabrerès amb la seva ermita blanca, el Pla de Iats, l'impressionant Salt de Sallent i Sant Joan de Fàbregues. Mireu si els estimava, que fins i tot allà hi va trobar companya. Enamorat del nostre Vic creixent, no deixava però d'amoïnar-se quan el seu entendre observava coses que no li semblaven prou bé. Era un crític moltes vegades rigorós, però era generós amb tot el que la ciutat i el país li demanava. El seu obrador, qui no coneixia el boter de la Rambla, fou un lloc de tertúlia, de confidències i d'informació. S'havia donat més d'una vegada. Quan algun municipal novell no sabia contestar a una demanda d'algun visitant desorientat, aquell l'adreçava a la Rambla del Camp, a la Grama del Carme, on aquell boter segur li aclariria el que buscava. Tal era el Marià, coneixedor del Vic humà personal, però també d'aquells carrers antics, els que queden dintre i a l'entorn de l'antiga muralla. Com bé podeu saber, políticament en Marià va ser de sempre un republicà convençut. Rememorava sovint aquells records de quan infant havia pogut viure, encara que pocs anys, aquella Generalitat tan desitjada a manca d'un estat català independent que l'avi, en Macià, no va poder instaurar com ell volia. Últimament, per les converses que havíem mantingut, se'l notava angoixat. No comprenia, com no comprenem segurament molts d'altres, algunes actituds personals prepotents, ja dintre del partit inclús,
i més en l'àmbit més extens de la nació catalana. Que descansi en pau el Marià i que es compleixin els seus anhels polítics, que ben segur també són compartits per tots nosaltres.